El passat dissabte, l'Olleria va acollir la quinta trobada de muixerangues de la Comunitat Valenciana que van ocupar el Parc Pare Ferreres i que van tindre com a anfitrió el grup Els Balls dels Locos d'aquesta localitat. La trobada va començar a les 6 amb un passacarrer dels grups participants, la nova muixeranga d'Algemesí, la construcció de Gandia, la de Sueca i els negrets de l'Alcúdia. A més d'aquestes colles federades, també van participar com a convidades la de Carcaixent i la muixeranga Marcelites de València. Així estem avui per a celebrar l'aplec de muixerangues de tot el País Valencià i és un acte que solen fer tots els anys per tal d'unir-nos tots i veure en quina situació estem, què tal estem fent les figures, com està realment la situació de les muixerangues a tota València. Entonces, este aplec es fa anualment i participen les colles pues, d'Algemesí, d'Olleria, de la Safor, que és la nostra, crec que està també Carcaixent i Algemesí. Bueno, en principi és això, reunir-nos tots i començar a fer figures. Cada muixaranga farà una sèrie de figures, en el nostre cas anem a fer anem a intentar fer la torreta de zinc, que és el nostre màxim alçada, i és una cosa que simplement sols fem en aquests aplecs, perquè necessitem molta pinya i aquesta és l'única possibilitat que tenim de tindre aquesta pinya. Entonces anem a provar a veure si mos ix este any. La muixeranga, més que una dansa pròpiament dita, és un conjunt de quadres plàstics amb intencionalitat representativa. La muixeranga es diferencia dels castellers en el sentit en que la muixeranga l'objectiu és més religiós i es fa una dansa sense que l'altura de les torres humanes sigui crucial. Vale, Brian. Vinga, Brian. Els Locos avui han plantejat una actuació de castells de 4 i finalitzarem amb un castell de 5. Entre ells farem un 2 de 4, que és la primera volta que el fem. El farem a la plaça Loreto i així al Parc Beat Pare Ferreres provarem a fer l'aixecat de 4, que ja fa molt de temps que no el fèiem. I també intentarem la figuera gran, que és una figura típica de l'Olleria, en la que la persona de dalt fa el pino i es queda cap per a baix en una quarta altura. Després farem el 3 de 5, que és una figura complicada perquè són 5 altures, però bé, ja fa uns quants anys que duguem fent-la. I per a finalitzar farem un pilar d'acomiadament de 4 altures. A les 7 de la vesprada van començar les construccions individuals i en grup a la vegada, imatge que va omplir el parc de castells humans. L'Olleria tancarà el cicle de trobades que s'ha fet durant tot l'any a les diferents localitats de les muixerangues que formen part de la federació, reunions que es porten a cap des de l'any 2004 amb la primera trobada que es va organitzar.